Jo només m'he assegut a la taula perquè m'han obligat a donar la benvinguda. Jo soc la tècnica de cooperació de l'Ajuntament de Tarragona i volia donar-los la benvinguda i agrair-los la seva presència en aquesta activitat que organitza Entre Pobles, i m'agradaria també destacar aquesta activitat que es fa en el marc d'un projecte finançat per l'Ajuntament de Tarragona des del Departament de Cooperació Internacional. Com moltes altres entitats, Entre Pobles treballa a la nostra ciutat, però m'agradaria destacar que sempre en les activitats que fan de sensibilització i de difusió treballen en el sentit d'entendre les causes per les quals nosaltres lluitem i treballem cada dia com a causes globals. En aquest cas han triat el tema del territori i la defensa de l'aigua, entesa no com la defensa del territori en un país concret, sinó entesa com l'ofensa del territori per part de les multinacionals, dels governs o els que posen per davant els interessos econòmics, dels interessos dels ciutadans i de les ciutadanes, i en aquest cas amb un tema que ens toca i ben de prop, que és el dret a l'aigua. Em sembla fonamental que Entre Pobles treballi sempre en aquesta línia, bàsicament perquè a vegades sembla que ens oblidem, no? Els parlaments aprovem resolucions a favor de l'aigua en un país de Llatinoamèrica, però després no som capaços de defensar el nostre propi territori i el dret i l'accés a l'aigua, que és un repte que jo crec que el nostre món a nivell global té d'ara al futur, a tot arreu, serà un repte, la defensa d'aquest recurs, no. Com ho deia l'altre dia a la xerrada que vam fer, no? Que ens deia que havíem de respectar l'aigua com un ésser vivent i no pas només com un recurs natural, i per tant entendre'l des del respecte i no des de l'explotació. Per tant, felicitar Entre Pobles per la seva tasca, agrair-los que ens ofereixin aquesta xerrada aquesta tarda, i jo ara me sabré allí per aprendre. Molt bé. Gràcies. Molt bé, doncs comencem. Bona tarda a tots, a totes, i gràcies per ser aquí. Avui donem continuïtat a l'activitat que de fet vam iniciar el dijous passat, potser algunes de vosaltres hi éreu, el passe del documental Hija de la Laguna. D'acord? I aleshores iniciem l'activitat, i és doble, perquè ens centrem en un eix temàtic com és la lluita per la terra, la lluita per la defensa del territori i el dret a l'aigua. Després del passe del documental de l'altre dia, avui continuem amb aquesta xerrada d'edat, en la que el que intentarem fer és vincular sobretot les lluites pel territori aquí i allà, és a dir, els països del sud i els països del nord. I ho farem vinculant les lluites que s'estan donant a Amèrica Llatina per part de les comunitats camperoles, lluites pel dret a l'aigua i lluitant contra moltes de les empreses extractives que estan operant en aquests països amb el beneplàcit i el permís dels seus governs, i per altra banda ho lligarem amb lluites d'aquí molt a prop de casa nostra, en aquest cas aquí mateix, a les ribes del riu Ebre, i és per això que comptem amb la participació de les dues persones que ens acompanyen aquí a la taula i que ara mateix us presento. En primer lloc tenim el Manolo Tomàs. Ell és el portaveu de la plataforma en defensa de l'Ebre, i ell el que farà avui és venir a fer un recorregut, ens parlar del problema de l'aigua, però sobretot de la lluita de la plataforma, que ja fa temps que dura, des dels anys 80, i per tant aquest recorregut ens portarà ben a prop a parlar-nos d'aquesta mobilització de tot un territori en defensa de l'aigua. I després tindrem l'Àlex Guillamont, que és membre d'Entre Pobles i és el coordinador de projectes. I ell coneix perfectament els conflictes que s'estan donant a l'Amèrica Llatina al llarg de tots els països i de totes les lluites, les marxes en defensa de l'aigua, sobretot perquè Entre Pobles ja fa temps que acompanya aquestes lluites, i per tant ells podrà fer un bon recorregut per aquests països, per portar-nos fins a un cas concret, que és el cas del Salvador, que és un dels països on tenim un dels nostres projectes, i que és concretament el que comentava la Marina, i que el tema principal també és la defensa del territori. Per tant, aquí intentarem lligar les dues coses. El que farem és exposar en cadascun d'ells, i després tindrem un ratet perquè pugueu preguntar, comentar el que sigui, i puguem tenir un debat sobre el tema. Així que, sense més, comencem amb el Manolo Tomàs. Gràcies. Algú m'hauria d'ajudar? Vinc. Ja està, gràcies. Epa.
Jo pico, però no. Ara, epa, perdó. Bé, moltes gràcies per la invitació. Per a mi és un honor i és un repte vindre a fer aquesta xerrada aquí. I en principi se m'havia parlat de començar parlant de la problemàtica de l'aigua a nivell mundial. I aquí vull demanar disculpes, perquè no ho faré. Sí que voldria recalcar, no ho faré per una raó molt senzilla. La problemàtica a nivell mundial és molt complexa, és tremendament complexa i té moltes connotacions, i si comencéssim a parlar dels problemes que hi ha entre l'Índia i el Pakistan per l'Indo, si anéssim a parlar entre els problemes que hi ha entre Sudan i Egipte pel Nil, no? O, per exemple, els problemes d'Israel amb Palestina, el famós mur d'Israel, que en realitat el que fan és encopar tots els aqüífers de Palestina per a ús d'israelians, són temes molt interessants perquè sobrepassen els meus coneixements. Jo sóc a nivell d'usuari, conec aquests temes, però no em veig en capacitat de fer una xerrada. Però sí que voldria comentar d'alguna manera que l'aigua, el dret a l'accés de l'aigua, el poder, el control sobre l'aigua en bones condicions és un factor polític de primera magnitud. Hi ha hagut 145 conflictes armats mundials relacionats directament amb el control de l'aigua i d'aquífers a nivell internacional, i en tot cas és un concepte que està subjecte a polítiques econòmiques d'abast mundial i bàsicament dirigides pel Banc Mundial, no? És una cosa que és prou important i que no s'ha de preocupar. El que passa és que la plataforma ens centrem en la problemàtica de l'aigua a Europa, i dins d'Europa, seria dins del mar, la mar Mediterrània, i dins de la mar Mediterrània ens toca el concepte de l'estat espanyol, però és un problema que se trasllada a altres deltes que hi ha dins de l'àrea mediterrània. Per tant, demano disculpes, però de la problemàtica mundial de l'aigua no parlaré. No, llavors, el tema és, per començar, seria què som la Plataforma en Defensa de l'Ebre. No? Jo això crec que és molt important, perquè la Plataforma en Defensa de l'Ebre són un moviment social, són un grup bastant heterogeni i important de persones que des de fa molts anys ens agrupem, ens reunim i ens organitzem amb un objectiu molt clar. La pertenença a la plataforma és individual, és una pertenença voluntària, no es paga res, no hi ha quotes, no hi ha res, i se participa en les activitats conforme una persona vol o pot o creu que li interessa. I sempre el que intentem és que els nostres arguments siguin sòlids, que siguin justificats, que siguin contrastats, però sobretot que siguin recolzats, perquè un moviment social que no té una força social que l'espenteja no se l'escolta. Per tant, nosaltres sempre que fem una mobilització és amb un objectiu concret. No hem convocat mai una manifestació que detrás a curt termini no tingui un interès. No? La de l'última del dia 7 de febrer era perquè el dia següent venien els membres de la Comissió de Peticions del Parlament Europeu. La pròxima que farem, que avui no en parlarem, també tindrà alguna cosa a veure amb tot això. No? Sempre hi ha una relació molt directa perquè la gent de les Terres de l'Ebre entengui que el seu esforç és útil, que no només és un esforç generós i un esforç desinteressat, sinó que aquest esforç és un objectiu concret i fins ara quasi sempre l'hem aconseguit. Però al mateix temps, les nostres manifestacions han de ser reivindicades amb diversió. Nosaltres anem a manifestar-nos, lluitem, tenim fermesa, però a més ens ho passem bé. I això és important. És desdramatitzar un esforç col·lectiu, és desdramatitzar l'esforç de les persones. Ja ens carreguem prou de problemes quan preparem les coses com per a damunt matxacar-nos més. Per tant, el que intentem és que la gent, quan ve a la mobilització, lluita, sàpiga que ha fet un treball, una obra bona, i que al mateix temps, quan se'n vagi cap a casa, digui, ha valgut la pena. I a més, m'ho he passat bé i he fet amics. No? I d'on surt tot això? D'on surt la plataforma? Però la plataforma de defensa de l'Ebre surt d'això d'aquí. Això són, des de l'any 73, totes les propostes de travessament que han hagut a l'Ebre, no, relacionats amb l'Ebre, i este quadre se poden treure moltes conclusions, però si vos doneu compte, hi ha les propostes de trasbassament que estan aquí, quina resposta social han llegut i quin procés organitzatiu s'ha anat creant a partir d'any 73 i quin ha sigut el resultat. Aquí nosaltres traiem dues conseqüències, dues coses molt clares. Bé, n'hi ha una que és claríssima, és que en tot el període d'anys
ha hagut un cos de persones que sempre hem estat, sempre ha estat, per tant, hi ha una experiència històrica, hi ha un coneixement, hi ha un saber les coses, no? I després que mani que mani, cada 6 anys, 6, 7 anys hi ha una proposta de travessament. Nosaltres això ja se'ns ha quedat claríssim. Aquí hi ha períodes de calma, períodes d'agitació, però el tema de l'aigua, per la raó que sigui, està fora de la conjuntura política. Hi ha un interès molt important fora de la conjuntura política i fora de la ideologia que comporta que una vegada s'està en oposició se participa en les mobilitzacions, però una vegada s'arriba al poder, doncs no, se fa tot el contrari i tal. No? Per tant, la plataforma defensadora és el fruit de l'experiència de les mobilitzacions socials i de les organitzacions que hem anat creant, que ha sigut tot evolutiu, per a poder defensar molt més millor el que seria la lluita de la gent de les Terres de l'Ebre. I per què és la lluita de la gent de les Terres de l'Ebre? La lluita és complexa, és una lluita que encara que està molt estudiada, doncs té flexos que encara se tindrien que estudiar molt més, però bàsicament és per l'impacte que produeix el riu Ebre al lloc on habitem, les quatre comarques del tram final del riu. I pràcticament això té una repercussió mediambiental però important, que nosaltres, això, aquestes quatre coses que tinc aquí, o cinc, és com la gent d'allà de les Terres de l'Ebre ho repeteix com un catecisme. O sigui, tothom sap què és la subsidència, tothom sap què és la regressió, tothom sap què és la qualitat de l'aigua. Aquí falta un quart element, que és el tema de la intrusió salina i tal, no? Se lluita perquè el futur d'aquesta part o la estabilitat d'aquesta part del territori depèn de l'estat del riu. Quan el riu porta aigua, porta sediments i s'atura la regressió i se retira la falca salina. Quan el riu no porta aigua, el mar erosiona, la falca salina entra dins del riu i a més se produeix un problema de qualitat de l'aigua, perquè al anar-hi més aigua se diminueix menys la contaminació del riu amunt. Això se constata, i no estarem al debat, se constata en un retrocés del delta molt, molt, molt gran, que comporta un retrocés aproximadament de 10 metres anuals de la terra endins, no m'entendré i tant. No? Llavors, on se focalitza la lluita de la plataforma de defensa de l'Ebre? Se focalitza contra lleis. L'última, normalment són els plans ideològics. L'últim és el pla ideològic de l'Ebre, en el qual nosaltres estem contestant amb molta fermesa i amb molta solidesa. I per què contestem el pla ideològic de l'Ebre? Contestem el pla ideològic de l'Ebre perquè hi ha un conjunt d'obres, un conjunt d'actuacions que comporten un problema mediambiental molt greu a el que seria el tram final del riu, però a més hi ha una novetat. I aquesta novetat és en què a partir d'aquest pla geològic se plantegen, o des del conjunt de plans geològics, se planteja una gestió de l'aigua basada en la comercialització, en la privatització de la gestió de l'aigua. I això té moltes connotacions, però per a nosaltres el més important és el model territorial que comporta aquesta privatització. Llavors, dins del que seria el riu Ebre, després parlaré de més coses, però de més tres frases sobre el riu Ebre. Si van implementar, el riu Ebre és un riu molt pressionat, dona abastix a 3 milions i mig de persones, té 1 milió d'hectàrees de regadiu que estan posades en marxa, té 200 grans embassaments i el cabal que arriba al tram final del riu, a la desembocadura, durant 10 mesos a l'any no arriba al mar. De manera que el riu Ebre se dirueix durant 10 mesos de l'any entre una franja que hi ha, una cosa que es diu la illa de Gràcia, que està a la desembocadura, i la illa dels Bous de Tortosa. Vol dir, a 12, quan va amb una miqueta d'alegria, a 12 quilòmetres del mar se dirueix i a l'estiu se queda a Tortosa, l'aigua dolça. De Tortosa ja no passa, no? Per tant, d'alguna manera, a aquestes 1.000 hectàrees i 200 embassaments s'hi carreguen 450.000 noves hectàrees de regadius, 52 nous embassaments i el cabal que es deixa per a la desembocadura és exactament el mateix que tenim des de l'any 70. Amb la qual cosa s'hi produeix un problema afegit nou, que és que l'aigua no és que se la vulguin endur, sinó que deixa de baixar. I per què se fa un pla ideològic en aquestes característiques? No? Perquè s'està preparant un gran negoci de la venda de l'aigua. Quin és l'objectiu del Pla Hidrològic de l'Ebre? És determinar si el riu Ebre és excedentari o és deficitari.
tal com està redactat, surt excedentari, vol dir que sobra aigua. Llavors, és important dictaminar que un riu de la península Ibèrica és excedentari o deficitari perquè la següent llei que se redactarà és un pla hidrològic nacional on sortirà que els rius que són excedentaris hauran de subministrar aigua a les conques que són deficitàries. És un tema molt lligat a l'especulació, a el que seria a l'especulació urbanística a l'art mediterrani, el tema de Múrcia, Alacant, València, Almeria i Barcelona. No? Llavors, o sigui, d'alguna manera, nosaltres lluitem perquè aquesta política que té un contingut tècnic molt elevat no es materialitza, perquè el que està detrás d'això és al comercialitzar l'aigua el que ja és una política de trasbassaments. L'any 2004, d'aquell quadre, possiblement el que més us recordareu serà del 2004, nosaltres vam lluitar contra una proposta de trasbassaments molt bèstia que va fer el partit del Partit Popular, de José Mari, no? I llavors, o sigui, d'alguna manera van guanyar. La literatura ve a dir que van guanyar perquè Zapatero va canviar la llei. A nosaltres ja m'ho sembla molt bé. Van guanyar perquè Brussel·les una setmana abans va denegar finançament del pla hidrològic este, per tant era sentit comú que no es podia mantenir. Però ens va molt bé que hagués sigut Zapatero i hagués sigut la Comissió Europea. Tot ens agrada moltíssim, no? L'adversari ha depres i sap que si torna a treure un pla hidrològic en un gran trasbassament de l'Ebre, tornarà a haver-hi una contestació similar o superior. Per tant, l'adversari s'ha organitzat i ara ja no hi ha no hi haurà previst cap gran trasbassament de l'Ebre, sinó el que hi haurà previst seran petites obres o petites infraestructures que aconseguissin el mateix però que provoquin menys contestació social. Això no discutiré. Encara que sembla que el Pla Hidrològic Nacional Zapatero va derogar el trasbassament de l'Ebre, aquí en aquesta diapositiva surten els tres principals embassaments, que són Itoiz, Iesa i Rialp, que sempre han sigut on s'ha acumulat l'aigua per a trasbassar. Per tant, se va anul·lar una llei, però les obres d'infraestructura se van seguir construint. Se va seguir construint per a la segona part. La segona part... Vaig molt ràpid? No, perdoneu que vagi molt ràpid, no? El cas és que la segona part és que, com se van donar compte que una llei era contestada socialment d'una manera tan forta, han buscat, d'alguna manera, una nova forma d'evitar aquesta pressió social. I és, en el nou pla hidrològic, l'Ebre serà declarat excedentari, que sobrarà aigua, però no es proposarà cap gran trasbassament. El que es proposarà serà la creació d'uns bancs d'aigua que a Catalunya, en un govern tan favorable que ens apoya, ja està creat, no? I en aquest bancs d'aigua se podrà produir una política d'intercanvi de drets d'ús. Això la gent que no està al camp o que no tracta l'aigua costa d'entendre, però simplement és de les 450.000 noves hectàrees de regadiu que s'han aprovat, la majoria no es poden ficar en marxa perquè no hi ha espai suficient per a fer-ho, amb la qual cosa sobrarà aigua i aquesta aigua serà susceptible de comercialitzar-se. És el que nosaltres diem el model Consorci d'Aigües de Tarragona. Què ha passat a Tarragona? A Tarragona, quan es van crear la petroquímica, es va segrestar l'aigua dels aquífers i es va crear una situació de carestia real entre la gent, que no es podia rentar, que no es podia dutxar, i es va crear una alarma social important. Els aquífers existien, però eren propietat privada i aquesta propietat privada els tenia pel seu ús. Per tant, aquest model, que va crear una contestació als anys 70-80, funciona, s'expandeix, l'aigua se comercialitza sense cap tipus de problema i no hi ha cap conflicte. Llavors, el model Tarragona és el que ara se vol exportar a tota la península Ibèrica a partir de la venda de l'aigua que els pagesos no utilitzen, que és l'excusa que es va donar a Tarragona. I a tal fi, per això s'han construït dos embassaments i dos canals. Un canal que es diu Xarta Sínia, que va de Xarta de Baix Ebre cap al País Valencià, i el canal Segarra-Garrigues, que va del Segre cap a Barcelona. Per què del Segre?
per dos motius. Una és perquè l'aigua és de més bona qualitat que la que rebem aquí, i segona perquè si ho fóssim d'aquí la conflictivitat seria molt, molt forta, i allà encara la gent encara pensa que venint l'aigua del riu aconseguirà fons per a poder-se desenvolupar. La finalitat de tot això... Aquí està. La finalitat de tot això és tornar a una política de trasbassaments. I ara entro en el meu lloc del que jo volia explicar aquí en la xerrada, no? Els trasbassaments de rius no són per abastir a poblacions, no són per abastir persones. I l'experiència del Tajo Segura està ben clar, se va crear una situació a Múrcia molt similar a la que es va crear a Tarragona, però una vegada se va fer el trasbassament del Tajo Segura, se van recuperar els acúfers de Múrcia, però a partir d'aquest trasbassament va haver-hi tota una política d'agroindústria i d'expansió urbanística a la zona d'Alacant, Múrcia i nord d'Almeria. Els trasbassaments, la gestió de l'aigua tal com està enfocada a l'estat espanyol, són instruments d'expansió territorial. Tenen un lligam molt important en el que seria plans d'ordenació urbanística. Són instruments de mercantilització d'aigua, i aquí ho estem patint, o sigui, aquí, que és una zona que està directament lligada al que seria el mini trasbassament o el trasbassament de l'Ebre i de Tarragona, la major part d'ajuntaments han aconseguit a través d'aquest trasbassament una font de finançament extra, perquè com la qualitat de l'aigua que rebem o que es rep aquí és molt determinada, se mescla amb l'aigua dels aquífers, que és de més bona qualitat, però se paga com si sigués mini trasbassament. Això és una argúcia que fa anys que funciona, però aquí se que tothom mira bé i ningú protesta, ningú es queixa, no? I tal, no? No dic de la gent, parlo de les forces polítiques, no? I al mateix temps, els trasbassaments és una font d'especulació econòmica que s'està veient tranquil·lament, com se veu a el que seria el Segarra-Garrigues, un canal pressupostat en 1.080 milions d'euros i va per 1.800, no? Llavors, clar, és un tema molt lligat a l'especulació econòmica. Per tant, els veritables beneficiats de la política de trasbassament són les grans constructores perquè fan les obres, les canonades i fan els canals, les hidroelèctriques perquè són les que cedeixen l'aigua i cobren un cànon o bé tenen la capacitat d'impulsar-la, i un parell d'entitats financeres que no em recordo el nom perquè són molt conegudes, surten molt per televisió, i tenen també, s'afavoreix una forma de guanyar vots políticament. El lloc on se rep l'aigua, normalment qui potència està vinguda d'aigua té un rèdit electoral, i el lloc on se'n va doncs no el té. No? I ja entrant al final de la meva intervenció, la gestió de l'aigua que es fa a Catalunya, acabo en seguida, no? Està lligada a el creixement de la conurbació de l'àrea barcelonina. I jo estic desenvolupant de fa dos anys una teoria que encara no he trobat ningú que me la contesta. I és que en plena etapa democràtica i en tots els defectes que hi ha, i tota la corrupció, tot el que ja estem en una certa democràcia, els plans de desenvolupament que s'estan seguint són els mateixos que es van redactar als anys 50 en la política de l'Opus Dei de López Rodó. Los polos de desarrollo. I si mirem l'Ebre, tal com està dissenyat el pla hidrològic de l'Ebre, cap a on van les conduccions i cap a on se concentren els recursos, és Aragó, Saragossa, Pacto de l'Agua de l'Aragón, Mig Pirineu ha negat en embassaments, però se potencia el foco Saragossa, la gent del Pirineu cap a Saragossa. València, a partir del canal Generalísimo Franco, que ara es diu Certasenya, però ja es va fer els anys 70, es deia Generalísimo Franco. No? Aigua cap a València concentrada. I l'aigua, que en principi s'ha quedat a Tarragona, però que l'aigua que tenia era conducció cap a l'àrea metropolitana de Barcelona. Se concentren recursos a Saragossa, València i Barcelona. Per tant, este model territorial comporta com a problema que les zones que no estiguin dins d'aquest corredor tenim un problema de desenvolupament molt fort. Per tant, el que em vull referir és que la plataforma en defensa de l'Ebre
a banda de lluitar per un tema, per un ecosistema i per un problema mediambiental, estem plantejant un model territorial diferent. Estem qüestionant el model territorial que s'està fent a Catalunya. I és que per l'experiència, i això també si n'hi podem parlar, per l'experiència que hem tingut a partir de l'anàlisi de la repercussió del travessament de l'Ebre a Tarragona en factors socioeconòmics de l'estat de l'Ebre, la tendència de l'estancament econòmic i demogràfic que nosaltres tenim no es correspon amb la tendència que hi ha allà amb l'aigua. Per tant, i el mateix passa a les comarques de Lleida. Per tant, d'alguna manera, el que estem entenent és que de seguir en aquesta política de gestió de l'aigua, a banda de mercantilitzar aquest recurs i de crear un nou negoci que sempre afavoreix els mateixos, crear un model territorial que margina i que fica en qüestió les zones perifèriques. I això, a l'estat de l'Ebre, som molt conscients. Això ja pot vindre a discutir-nos-ho qui vulgui. I això és el motor principal de la lluita de les Terres de l'Ebre. I això crec que és important. El tema mediambiental, poquet a poquet, ho va assimilant la gent molt positivament, però costa més, però que crec que és important que sapiguessin que allà el que s'està discutint és el model territorial. És si les comarques que estem allunyades del centre tenim el que seria dret a un desenvolupament sostenible. I aquesta diapositiva, jo estic especialment encaminyat perquè la vam fer l'any 2008 al decret de sequera. Si us recordeu, l'any 2008 es va declarar emergència a Catalunya i es va discutir la prolongació del travessament d'aquí cap a Barcelona, quan vam veure que hi havia una certa conflictivitat i un problema mediambiental prou important en l'aigua que arriba aquí, i això aquí si voleu després de parlem, van decidir intentar ficar estaques pel Segre. Però curiosament, la mateixa setmana que s'aprovava el decret de sequera, que s'estaven complint les canonades per a portar l'aigua a Barcelona, s'aprovava el pla d'ordenació urbanístic de l'àrea metropolitana de Barcelona en 803.000 noves vivendes, la mateixa setmana. I la mateixa setmana que es deia que les comarques de l'àrea metropolitana de Barcelona no podien subsistir sense l'aigua de l'Ebre, s'aprovaven pel Departament d'Agricultura i Generalitat la creació de 125.000 noves hectàrees de regadiu a les comarques de Catalunya. Per tant, d'alguna manera, la nostra força va dir, perquè dubtàvem perquè se nos tractava d'insolidaris, se nos tractava de gent egoista que mirava més la salut dels patos que de les persones. I vam dir, però quins cretins són estos? Que criminalitzant la gent de la plataforma de defensa de l'Ebre, criminalitzant la gent de les Terres de l'Ebre, aproven la mateixa setmana en tot el morro aquest desenvolupament tan bèstia. I aquí va venir la nostra força. Llavors vam convocar la manifestació d'Amposta, 18.000 persones, sense cap suport polític. No vam tenir cap suport polític, però vam dir, és una cosa injusta, és una patanya que s'està creant per a culminar una política urbanística molt concreta i, a més, una política especulativa sobre l'aigua, i d'aquí va vindre el que sigui la manifestació d'Amposta del 2008 i després va ploure i van agafar aquesta excusa per a ploure per a acabar aquesta política. Per acabar, el que ara mos ve no serà un gran travessament de l'Ebre. El que ara mos ve serà el model que tenim aquí a les comarques de Tarragona i, a més, com són obres d'infraestructura molt fortes i és de sua debilitat, les infraestructures demanaran que se paguin a Europa. Però Europa no paga travessaments, Europa paga regadius i segons quins. Per tant, els canals de travessament els estan justificant com a regadius, diuen que el Segarra-Garriga regada no sé què de Lleida i el Segarra-Garriga no sé què de les Terres de l'Ebre, i són canals de regadius sobredimensionats amb una capacitat de portant d'aigua superior a les hectàrees que poden regar, però a més, els dos canals, i ja vaig acabant, és una cosa molt curiosa, no hi ha regants, s'estan construint canals sense regants, i és una cosa molt curiosa, o sigui, hauríem d'estar contents i joiosos que l'Estat, tant l'Estat central com el Govern de la Generalitat, durant els últims 4 anys, les inversions i infraestructures més importants fora de la línia 9 del metro a Catalunya hagués sigut un canal que no hi ha regants. Quan s'està retallant tot el que seria el tema de sanitat, s'està retallant tot el tema de l'educació, s'estan creant polítiques empobridores de la gent,
Per tant, d'alguna manera vol dir que detrás d'aquestes infraestructures hi ha interessos que possiblement no tenen res a veure amb crear una ciutat moderna, una societat, diguéssim, que sigui, en la qual tot el que sigui públic, tot el que sigui qualitat de vida sigui respectat. Bé, no entro més, no? O sigui, això serien d'alguna manera la política que ara vindrà, això dificulta el treball de la plataforma de defensa de l'Ebre, és molt més difícil l'etapa actual, perquè l'anterior lluitàvem contra un govern, però ara, per exemple, si seguiu les notícies, veieu que estem discutint una comunitat de regants. Jo ja porto 4 debats amb un senyor que és president d'una comunitat de regants, i diu, escolta, que nosaltres en una comunitat de regants, que són 400 o 600 persones, no tenim res que discutir. I per què? Perquè en la política nova el que estan dient és, una vegada acabada la infraestructura, aquests regants podran vendre l'aigua, no? Per tant, aquests regants són els principals interessats en que es faci la infraestructura per poder entrar en aquest comerç de l'aigua. Si voleu, després d'això parlarem. Ja per no cansar, aquí són unes dades exactes d'anàlisi de la repercussió del trasbassament a les 6 comarques que reben l'aigua, de les 4 que cedim, no entraré més, no? Són dades oficials, no entraré més, però hi ha una cosa que està molt clara. La política ideològica de l'estat espanyol i part de la catalana és una política que es qüestiona directives europees importants, mediambientals i d'aigua. Llavors, el que s'està fent és crear un discurs en el qual s'estan aprovant il·legalitats, però el discurs que s'està intentant fer és diferent, és el tema de la solidaritat. L'última que ens ha vingut, aquesta ja ens ha ficat els pèls de punta, és a dir, un país, una bandera i una aigua, en qual cosa un país, una bandera i una aigua vol dir Segre, Ter i tram final del riu cap a Barcelona, i nosaltres en això contestem amb tot el carinyo del món. Un país, vale. Una bandera pot ser, però una aigua no. Dos. Una té que desembocar al delta i l'altra que facin el que creien que tinguin convenient. Per tant, jo per acabar simplement dir que venen temps per a nosaltres molt durs, venen temps que segurament serem qüestionats perquè la lluita que portarem serà difícil d'entendre. De fet, s'està intentant crear una confrontació territorial entre les comarques de Lleida i les Terres de l'Ebre. Això no és real. Dos comunitats de regants no representen a la gent de Lleida. Que sàpiguen vostès, que sàpiguéssiu vosaltres, que per a ser d'una junta a les comunitats de regants no es vota com una sessió normal i corrent, no és una persona amb vot. Se vota per número d'hectàrees. I tu pots trobar 10 pagesos que tinguin entre tots 500 hectàrees i tindrà un terratenent que en tingui 2.000. Per tant, sempre el representant d'aquest terratenent serà el que dominarà a la Junta de Comunitats de Regants. Per tant, és un debat fals que la plataforma no entrarà, com no ha entrat un debat en les comarques de Tarragona, ni ho farem, ni tot el contrari, però el que sí que farem serà defensar en fermesa el que seria mantenir en bon estat el riu Ebre, aconseguir que baixin cabals ambientals suficients per mantenir en bon estat el delta, els ecosistemes i permetre el desenvolupament a les Terres de l'Ebre, i a aquest efecte seguirem empleant el que seria l'estratègia que sempre hem seguit. Ara estem a Brussel·les, tenim una queixa presentada, presentarem una altra. En la setmana que ve presentarem una denúncia al Tribunal Suprem. Aquí hi ha un escrit perquè vulgui firmar, perquè també demanem la intervenció del síndic de Greuges. La intervenció del síndic de Greuges no és tant a nivell català, sinó que dona la casualitat que el senyor Ribó actualment és el president dels síndics de Greuges europeus. En la qual cosa no anem tant com a representant dins de Catalunya, sinó que anem tant com a representant, però a nivell europeu, de manera de pressionar perquè la Comissió Europea se mantingui ferma en la lluita contra l'estat espanyol. Tot més, dic que espero, ha sigut densa l'explicació. En qualsevol dubte jo estic disposat a aclarir-lo i donar-vos les gràcies per la vostra atenció. El riu és vida i nosaltres seguim lluitant defensant-lo, perquè defensant el riu defensem una part important del territori català, que són les Terres de l'Ebre, que també tenim dret a la vida i a desenvolupar-nos com tothom. Moltes gràcies.
Molt bé, moltes gràcies per aquesta exposició. Com deies, després de les preguntes, si ha quedat alguna cosa al tintero, doncs podreu preguntar. Ara donem pas a l'Àlex Guillamont, que ens porta de viatge cap a Sud-amèrica, no? Endavant. Gràcies a tothom. Sí, com ha comentat abans la Marina, presentarem el projecte que hem estat donant suport amb la col·laboració de l'Ajuntament de Tarragona i que, diguéssim, per nosaltres aquest projecte, com tots la resta, és un instrument per donar suport a una lluita social, a un moviment, en aquest cas de defensa del territori. Però abans farem una mica d'excursió, una mica per contextualitzar la problemàtica o la temàtica del projecte i de l'experiència que té al darrere. Haurem d'anar bastant ràpid i passar de puntetes en moltes coses, perquè d'algunes de les pantalles que veureu es podrien donar xerrades com aquestes o fins i tot jornades, però haurem d'apuntar només algunes coses. Vull començar per citar, diguéssim, més quatre o cinc coses que em semblen fonamentals per entendre, diguéssim, el món del segle XXI, que és, evidentment, continuïtat del món del segle XX, però amb algunes coses que estan, diguéssim, succeint, estan evolucionant molt ràpidament, no? Hi ha diferents estudis sobre la riquesa i sobre la desigualtat en el món, tant internacionals com, per exemple, aquí a Oxfam també en té, potser n'haureu vist algun en els diaris, i el que es diu és que l'any passat, el 2015, vam creuar, diguéssim, una petita frontera, és que per primer cop un 1% de la població mundial acapara més del 50% de la riquesa en el món. També surten alguns estudis, sobretot a nivell europeu, el CEO, l'Observatori Europeu de les Multinacionals i el Transnational Institute, que és holandès, que anualment també fan un informe ja no només sobre el repartiment de la riquesa, sinó sobre quines són, sobretot, les empreses, les grans empreses, diguéssim, industrials i financeres que acumulen aquesta riquesa i com aquesta riquesa es tradueix cada cop més en poder polític informal, però molt més fort que el poder polític, diguéssim, del sistema representatiu, diguéssim, no? Poder polític i influència molt més gran fins i tot que els parlaments en les decisions. Un altre fenomen del segle XXI, sobretot a partir de que l'última dècada del segle passat sota el mandat de Clinton es va, diguéssim, desregularitzar totalment el sistema financer, és una mena de tumor que li ha sortit a la humanitat, que és tot el, diguéssim, el diner financer, especulatiu, que com assenyala en un recent llibre de Susan George, i com veieu aquí, doncs pràcticament supera amb 10 vegades el PIB mundial, és a dir, el diner, i sobretot el diner especulatiu, els productes financers, superen 10 vegades el que és la riquesa real del món. No? Això és, no només és una deformació de l'economia, sinó que a més tot aquest sistema necessita créixer, i no només necessita créixer, sinó que necessita créixer cada cop més ràpid que l'any anterior. No? I és una pressió constant cap a, diguéssim, les matèries primeres, en aquest cas, i contra els territoris, contra els drets, la sanitat, la salut pública, etcètera, etcètera. Una altra característica d'aquest segle és que, sense adonar-nos, la governabilitat mundial ja no passa a través dels tractats que estableixen els països o les Nacions Unides sobre els drets humans, sobre els diferents drets humans, sinó cada cop aquesta governabilitat passa a través dels acords de lliure comerç. En aquests moments hi ha més de 2.000 acords de lliure comerç entre diferents països, hi ha més de 200 que engloben a 3 o més països. Aquest és un tema que a mi m'interessa bastant,
però que ho podríem aprofundir en un altre moment, però el que sí que és cert és que a través d'aquests tractats de lliure comerç s'afavoreix en que aquest capital que veiem abans pugui cada cop circular sense traves d'un cantó a l'altre, es pugui especular a un país, es pugui invertir en una cosa, es pugui resguardar els diners en països fiscals, etc. I tot això succeeix, a més, tota aquesta pressió sobre la producció, sobre tota aquesta especulació, contra tota lògica, perquè a més una altra característica del segle XXI és la perspectiva de l'esgotament d'algunes de les més importants o més estratègiques matèries primeres que necessitem per fer funcionar tot aquest sistema. No? Des del petroli i tots els combustibles fòssils, el carbó, fins a algunes matèries, diguéssim, com per exemple el coure, etc., que són bàsiques per a tots els processos industrials i per mantenir aquest nivell de producció i consum. Això fa que augmenti l'especulació a través d'algunes borses, diguéssim, que són estratègiques pel tema dels aliments, l'acaparació de terres, en el cas dels minerals, la borsa de Toronto, etc., etc., la pressió sobre tots els béns comuns i l'esgotament, diguéssim, dels últims filons de tot de les matèries primeres. En concret, Europa és un continent pobre en matèries primeres i la indústria europea, aquesta indústria que necessita créixer exponencialment cada any més que l'any anterior, pràcticament depèn quasi el 100% d'alguns dels seus minerals de l'exterior, diguéssim, d'altres continents. I no només això, sinó que els càlculs, com veieu aquí, és que entre el 2005 i el 2030 es requereixi un 75% més d'aquestes matèries primeres, cada cop més, recordeu, amb una situació, una perspectiva d'esgotament. És a dir, són uns càlculs de creixement i d'utilització de recursos, uns càlculs, diguéssim, com si l'economia no es fonamentés en un món físic real, diguéssim. No? Tota aquesta situació porta, en el cas de Llatinoamèrica, que és un continent ric en recursos i pobre, diguéssim, en riquesa, com a mínim la seva població, porta a una pressió cada cop més gran sobre el territori. Aquí teniu només alguns exemples de mapes, de situació de concessions mineres, parlem només de concessions mineres i de recursos fòssils a Perú, per exemple, a Equador, a Guatemala o al Panamà. I el que passa és que tots aquests territoris hi viu gent. I en aquests territoris hi ha projectes de vida, hi ha projectes de comunitat, hi ha projectes diguéssim, locals, d'indústries, d'agricultura, de turisme, etc., etc., que cada cop són més incompatibles amb tots aquests projectes extractius i generen cada cop més tota mena de conflictes entre les comunitats, entre aquests projectes, diguéssim, locals i el que és aquestes colònies, diguéssim, extractives cap a fora. No? I anem aterrant una mica amb el tema del or, de la indústria, de l'extracció d'or, que és la que ens trobarem a El Salvador. En concret, diguéssim, que és una de les que provoca més conflictes pel tema de l'aigua, perquè, com veieu aquí, no sé si s'arriba a llegir, tot el procés d'extracció de l'or, per cada gram d'or que s'arriba a extraure, s'ha de remoure, s'ha de treure gairebé 2 tonelades de material, de terra, o sigui, de 2 tonelades es treu de promig un gram d'or, es requereixen 1.000 litres d'aigua
i 50 grams de cianur per fer tota aquesta transformació de separar aquest gran d'or de pràcticament 2 tonelades de material de terra, no? Aquí teniu un acudit, diguéssim, d'una revista peruana on es veu, diguéssim, com es veu el mateix paisatge des d'una visió local, diguéssim, d'un camperol a, diguéssim, aquesta visió extractiva o depredadora. Perquè efectivament aquest és el cas de la llacuna de Conga, que és el cas que va venir a explicar fa una setmana la Nèlida, on, diguéssim, aquí davant tenim les comunitats, en aquest cas del Perú, concentrant-se davant de la llacuna per defensar el que és la capçalera de tots els rius de la zona, amb la fotografia de la mina de Yanacocha a pocs quilòmetres, que ja, diguéssim, està totalment explotada i en fase, diguéssim, d'acabament, i que ha suposat no només la destrucció de tot l'ecosistema i el territori, sinó que actualment a la ciutat de Cajamarca la gent només tingui 2 hores d'aigua al dia, una capital, diguéssim, del districte, no? L'altre problema amb el cianur també és la contaminació de rius, la contaminació normal, però a més la contaminació de tant en tant amb alguns vertits o vessaments que no es poden controlar per falta de mecanismes de seguiment. I per tant, per exemple, en el cas de Perú, que vèiem la setmana passada, doncs els conflictes miners que provoquen, diguéssim, els conflictes amb els usos de l'aigua, que d'alguna manera comentava abans el Manolo, doncs són cada cop més creixents. Aquí passarem una mica per sobre. Això és un informe d'una empresa consultor, no és un grup ecologista ni una organització social, és una empresa consultora d'empreses mineres que fa una sèrie de recomanacions de com, diguéssim, tenir més tacte a l'hora de tractar amb les comunitats i els consciències de la, diguéssim, el gran problema, diguéssim, de l'aigua que cada cop és més patent a Amèrica Llatina, no? I com, diguéssim, efectivament, doncs cada cop van creixent els conflictes per l'aigua, i com aquesta conflictivitat social, doncs arriba un moment que és important de diguéssim, intentar apaivagar-la. I un dels temes que passarem és una resquillada, diguéssim, però més patent és, diguéssim, els problemes creixents a Amèrica Llatina, les zones conurbacions, i sobretot en els darrers temps la conurbació de São Paulo amb els 20 milions d'habitants i les cada cop més dramàtiques diguéssim, situacions d'accés a l'aigua que portaran cada cop més a conflictes socials molt greus, no? En sentireu parlar. I llavors amb aquesta introducció entrem al cas, a l'experiència aquesta del Salvador. El Salvador no té res a veure, no és un país de, diguéssim, tradició minera com els països andins, sobretot Bolívia, Ecuador, Xile, d'alguna manera Argentina. Són casos concrets, però és un cas micro, diguéssim, com és el Salvador en si mateix micro, que concentra tots els ingredients d'aquest conflicte entre la mineria, en aquest cas d'or, i el tema de l'aigua. No sé què passa aquí. Sí que es bloqueja. Val, ja està. Val. Com veureu, aquest projecte és un resultat d'un acord, diguéssim, sobretot amb les organitzacions socials de Chalatenango, en aquest cas, una regió que veureu muntanyosa, fronterera amb Hondures, de El Salvador,
Sobretot amb la Mesa Nacional contra la Mineria Metàl·lica, constituïda per diferents entitats, i diguéssim, aquesta Mesa Nacional contra la Mineria Metàl·lica, com que diguéssim, per temes legals amb l'Ajuntament de Tarragona o per gestionar ajuts es necessita algun, una personeria jurídica, diguéssim, una de les entitats, que és CRIPDES, l'Estat per al Desenvolupament del Salvador, és la que, a través de la qual donem suport a aquesta Mesa Nacional per a Mineria Metàl·lica, també amb un petit suport de l'Ajuntament de Tremp, no només de Tarragona. Aquí veieu el mapa de Chalatenango i també del... a part de les organitzacions socials i aquesta Mesa Nacional contra la Mineria Metàl·lica, el treball també és a nivell local, sobretot en quatre municipalitats, San José de las Flores, Nova Trinidad, Tarcatao i San Isidro Labrador, de la zona, diguéssim, d'influència del projecte de mineria que teniu aquí, que seria... ja veieu com tres zones de projectes miners, seria la central, la zona central d'aquí, veieu que fan frontera amb Hondures perquè és la zona de muntanya, diguéssim, que travessa l'istme centroamericà i és la zona, diguéssim, de la conca alta del riu Lempa, que és el riu fonamental que divideix El Salvador i és el riu principal del país. Tenir en compte això, que en el mateix moment que es donen aquest conflicte per l'aigua, doncs hi ha 1,5 milió de persones, que és pràcticament més d'una dècima part de la població del país que no té accés a l'aigua potable. I després també com a context, doncs una enquesta d'opinió de fa un any, només, ni un any, sobre el tema de la mineria, diguéssim que el rebuig de tota la població és contundent, més d'un 70%. I des dels principis del 2000-2001, ja ve, diguéssim, un moviment social en tota aquesta zona i en les altres zones que heu vist de projectes miners, d'empreses canadenques sobretot, hi ha una pressió, un moviment social creixent de rebuig a la mineria i de defensa de l'aigua. Aquest rebuig va ser, diguéssim, a nivell polític, davant del govern de dretes, del govern d'Arena, fins al 2009. I el 2009, que va guanyar l'FMLN, el govern d'Esquerres, les eleccions en aquell moment, doncs va haver un cert canvi de perspectiva. De totes maneres, no va ser fins 3 anys després, el 2012, que el govern d'Esquerres va, no diguéssim, anul·lar del tot, però s'hi va suspendre, el terme és suspendre els projectes miners que estaven en fase d'exploració i quasi a punt ja d'entrar, diguéssim, a l'explotació minera. Curiosament, un any després de la decisió del govern, o sigui, ja un cop la lluita estava una mica apaivagada, va haver un cas en què va haver, diguéssim, l'assassinat de quatre activistes, diguéssim, de la zona, gent que s'havia destacat en la lluita, no sé, que s'interpreta quasi com una represàlia, com una cosa, diguéssim, d'intimidació de la població, assassinats que no s'han aclarit encara i que fan també posar, diguéssim, l'ingredient que faltava en els conflictes que s'estan donant per l'aigua i per defensa del territori, que és, diguéssim, la repressió o l'utilització d'elements paramilitars o diguéssim, d'aquest tipus per intimidar, diguéssim, a la població. Així és, molt ràpidament,
el suport que vam poder, que hem pogut donar a tot aquest moviment ha consistit en primer lloc en donar suport a una campanya àmplia de sensibilització i difusió de tots els temes mediambientals i la sostenibilitat mediambiental a tota la zona del departament de Chalatenango i la creació de diferents activitats promogudes conjuntament entre el moviment social i les autoritats locals, els municipis que estan al costat de la seva població defensant l'aigua i posant-se aquests projectes. La creació d'una diplomatura mediambiental en el que en aquests moments han participat més de 250 persones, en el que diguéssim es forma tant a gent dels moviments socials o les organitzacions o entitats socials de la zona com també a membres dels municipis o de les autoritats de les administracions locals. Un segon element, consultes populars. S'han fet consultes sobre la mineria als quatre municipis. Consultes organitzades pels mateixos ajuntaments que es van guanyar, van participar el 90% de l'electorat dels quatre municipis i en conjunt va haver una votació del 70%, no, al revés, una participació del 70% i un vot a favor del 90% per la suspensió en contra de la mineria i la declaració de territoris lliures de mineria. I després ha donat suport també a un altre nivell als quatre municipis a la creació d'ordenances ambientals que regulin i que blindin alguns dels territoris, com a mínim a nivell local, front a un possible ressorgiment, com deia abans el Manolo, que són projectes que retornen, no sé, cada 6 anys, però vull dir, són projectes que jo dic Dràcula, que si no els hi claves l'estaca tornen a sortir. Llavors la por d'alguna manera és que amb un previsible o possible canvi de govern doncs la cosa torni a sortir. I a nivell nacional el que s'està pressionant és perquè hi hagués una... que no n'hi havia prou per justament amb la suspensió dels projectes miners, sinó que l'estaca era que es fes una llei que prohibís la mineria metàl·lica a gran escala a El Salvador. Això no s'ha aconseguit. Amb 7 anys que portem de govern d'esquerres del FMLN no s'ha aconseguit. No s'ha aconseguit perquè per part del govern no s'hi ha posat tota la carn a la graella, però també s'ha de dir que una certa excusa també raonable és que dins l'Assemblea Legislativa té, diguéssim, majoria, o ha tingut durant aquests 7 anys la dreta, i per això també és el temor que en qualsevol moment pot ressorgir tots aquests projectes. No? S'han fet manifestacions. I només un apunt, diguéssim, final abans de passar el col·loqui, i és un altre tema important i que té a veure amb el que us comentava abans dels tractats de lliure comerç. Hem vist abans, us he explicat, que el 2009 va haver un canvi de govern a El Salvador i que el 2012 el govern va suspendre les operacions de 2 empreses canadenques, en aquest cas, Oceana Gold i Pacific Rim, les obres d'exploració i explotació minera, i immediatament, atenent-se al tractat de lliure comerç entre Estats Units i Centroamèrica, tenint en compte que aquestes empreses tenen la facilitat de crear empreses delegades en un altre país i a través d'això denunciar, en aquest cas, en el govern del Salvador, per més de 300
milions de dòlars, que finalment 250, que és un, diguéssim, un equivalent, com diu aquí, a 3 anys de les polítiques d'educació i seguretat pública del Salvador. Guanyin o no guanyin, és ja una intimidació, i a més es calcula que en aquests anys, des del 2012, el govern de Salvador ja s'ha gastat més de 50 milions només per diguéssim, participar o per defensar-se d'aquesta demanda. I doncs, també constatar que hi ha hagut una reacció, una pressió, no només a El Salvador davant d'aquestes empreses, sinó que a més concertada amb alguns grups ecologistes o solidaris de Canadà, que també han estat pressionant cada cop que hi ha hagut una sessió d'aquest judici que encara està pendent de resolució. I de moment ho deixaríem aquí. Val? Molt bé, gràcies també, Àlex, per la teva exposició. Bé, abans de passar al col·loqui, jo, escoltant una mica les dues exposicions, he fet una mica el joc de les diferències, en aquest cas no, seria de les similituds, i m'agradaria comentar-ho. Crec que a les dues exposicions, si una cosa es veu clara, és, per una banda, que els conflictes que s'han evidenciat sempre són conflictes per l'ús que se'n fa de l'aigua, això per un costat. En els dos casos s'ha vist bastant clar. Per altra banda, el tema de com tenim un sistema econòmic, o en aquest cas bueno, un sistema polític econòmic que mercantilitza la vida, mercantilitza els recursos, i avui que parlem de l'aigua, doncs justament el que s'està veient en aquests conflictes és això, no? Que s'està convertint l'aigua en una mercaderia com una altra que es pot vendre i no es té en compte ni els territoris ni la gent. Això en segon lloc crec que és la similitud. I per altra banda, quan hi ha gent i els territoris s'aixequen i protesten, doncs el que ve és la criminalització de la protesta. Tots dos també s'ha vist clar, tant a Sud-amèrica, en el cas de la plataforma, que també has comentat, Manolo, no? El fet d'això, bueno, criminalitzar tota aquesta a la gent que està protestant per defensar justament un dret, perquè és això, no és una mercaderia, sinó que és un dret, que és només el dret a l'aigua. Bé, aleshores, bueno, dit això, que és el que he trobat de similitud i que és el que ens vincula i que és el que realment volíem, vincular aquestes dues històries, ara sí és el vostre torn per preguntar el que no us ha quedat clar, comentaris, el que vulgueu, teniu la paraula. Tots a l'hora, no, eh? Vinga. Sí, això de la llei d'acompanyament... Legalment la concessió és per a... No, no baixa. Legalment la concessió és per a... Regar. Llavors, o sigui, en principi, per a regar tenen que haver-hi hectàrees de terreny i pagesos que la vulguin utilitzar, i a més tipus de plantacions que faci falta aquesta aigua. Llavors, la concessió la dona el pla hidrològic, ha donat 450.000 noves hectàrees. En molts de casos no hi ha comunitats de regants encara establertes, però sí que hi ha hagut una petició política d'aquesta reserva d'aigua. Per exemple, el mateix Segarra-Garrigues està al canal pràcticament acabant-se i no té concessió. És curiós, no té concessió, no hi ha aigua concedida, però hi ha una reserva d'aigua. No? Llavors, va haver la llei d'acompanyament del pressupost de l'Estat de l'any passat, dins de la llei de Montes, va ser quan el Partit Popular va ficar una esmena en la qual se permetia, i de fet ara està passant avui a Múrcia, se permetia en cas extraordinaris i en cas rigorosament reglamentats i sota la supervivència de l'Estat, concessions d'aigua no utilitzada poder vendre-la
a un usuari que la necessités. I avui en dia a Múrcia s'està transaccionant 30 hectòmetres cúbics d'aigua de regants que no són del trasbasse a la gent del trasbasse. I això està permès legalment. Però és que això ara se té que desenvolupar en una nova llei d'aigües que està al calaix, però que ja en l'última etapa del govern del Partit Popular ja vam poder veure un esborrany on se materialitza esta política. I quan se començarà a aplicar? Molt senzill, no hi ha dubte, quan s'acaben els canals. Perquè quan l'Agència Catalana de l'Aigua i Agbar van començar a dir que havíem de ser solidaris amb el Ter i aguantar entre tots els catalans el pes demogràfic, polític i econòmic de Barcelona, va hi haver un polític que va dir molta intel·ligència, no sigueu burros, no comencéssiu a parlar d'això, que aquella gent se mos enfadaran, fins que estiguin els canals acabats. I quan estiguin els canals acabats, pues és molt senzill, o sigui, vindrà una situació de sequera que es produeix cada 5 anys, aproximadament, 5 anys, 6, i llavors una vegada se produeix una situació de sequera i no es vulgui tocar els aqüífers de la Catalunya Central, per una sèrie de raons que si convé parlarem, s'amollarà l'aigua en plan solidari a les comarques de Barcelona i ens passarà com a Tarragona, a veure qui ho tanca. Perquè en principi l'aportació d'aigua a Tarragona era excepcional. Era per un motiu d'una emergència real. Jo això no ho estic ridiculitzant, va ser real. És així. Ja està. I llavors se crea un consorci que de fet està en marxa, està el Consorci d'Aigües de Tarragona, està el Consorci d'Aigües del Segre i està el Consorci d'Aigües de Castelló. I estan creats. I a més, a Catalunya, potenciat per l'Agència Catalana de l'Aigua, hi ha una entitat que agrupa absolutament a totes les comunitats de regants catalanes per ajuntar els recursos que no estan encara, que no estan utilitzats i esperar que vingui el canvi de llei. No sé si he contestat la pregunta, però ho he intentat. Sí. Molt bé. Per allà, Laura, tenies una pregunta. Sí, evidentment tots aquests problemes comporten en primer lloc problemes de salut. Ara està, bueno, el dengue és una epidèmia recurrent i ara heu vist, doncs, ara està de moda aquest nou virus del Zika, que diuen que és produït per un mosquit transgènic que es va alliberar sobretot a Brasil per intentar combatre el virus del dengue, però potser, com insinuaves tu, potser seria més pràctic que tothom tingués accés a l'aigua potable i que no, diguéssim, està contínuament inventant virus i antivirus, diguéssim, d'alguna manera, no? Hi ha un altre efecte, sobretot sobre les dones que són les encarregades, perquè no és que no tinguis accés, sinó que no tens accés a casa i, per tant, tots els viatges, moltes vegades, doncs, de carregar, diguéssim, l'aigua i carregar-se d'això, doncs són hores, diguéssim, més de treball per a les dones. I sí, com tu dius, ens portaria també un altre debat, diguéssim, les limitacions de l'actual govern d'Esquerres a l'hora de fer canvis estructurals a El Salvador. Això ens portaria una altra discussió, però realment hi ha dues coses, jo ho apuntava una mica abans, no? Primer, doncs, tant en aquest cas de la llei contra la mineria metàl·lica, però també estem donant suport a la coordinadora de cooperatives agràries que estan reivindicant una llei sobre sobirania i seguretat alimentària. S'està també demanant una llei, diguéssim, que blindi
el tema de l'aigua, contra la privatització de l'aigua, i totes aquestes lleis, per exemple, porten un recorregut de 6 o 7 propostes de lleis, diguéssim, socials, per tant, un recorregut de 6 o 7 anys que no acaben de veure la llum. S'ha creat recentment una coordinadora que se li diu la Mesa Ambiental del Salvador, on s'han reunit aquesta Mesa contra la Mineria, una coordinadora per la sobirania alimentària i tota la coordinació d'entitats que estan lluitant contra la privatització de l'aigua, justament per fer força, però entre, bueno, no sé com dir-te, el govern de l'FMLN en aquest moment és un govern d'esquerres, en la mateixa mesura que podries dir que és un govern d'esquerres, un govern del Partit Socialista aquí, vull dir que són governs, diguéssim, que per un cant contradictoris, que tenen una certa base social històrica, però a la vegada de gent que té molts compromisos, el que dèiem abans, de les grans empreses tenen una influència molt, molt gran, no? I aleshores no hi ha una política clara a aquest nivell, i per altra cantó, com et deia abans, per al sistema electoral del Salvador, a pesar de que el govern és d'esquerres, l'assemblea legislativa està dominada per la dreta, no? El qual també dificulta encara més alguns canvis estructurals en el suposat cas de que es volguessin fermament dur a la pràctica, no? I vull aprofitar per dir un altre punt, diguéssim, de similitud amb tots aquests conflictes, que és el que la gent que està interessada en aquests projectes ja procura de crear contradiccions o diguéssim, aprofitar, diguéssim, sectors de la població per enfrontar població contra població, no? Efectivament, jo vaig veure un dels debats del Manolo per TV3 amb les comunitats de regants de per allà, i el cas que he comentat abans de les quatre persones assassinades fa dos anys a la zona de Chalatenango, es dubta, diguéssim, si realment van ser, pot ser tant sicaris, diguéssim, de l'empresa, com poden ser sectors socials en els quals s'havien promès llocs de treball o doncs, tot això que es fa, diguéssim, per promoure que hi hagi sectors favorables, diguéssim, una represàlia, etcètera, etcètera, no? Però un denominador comú de tots aquests conflictes és l'intent de mobilitzar, diguéssim, sectors socials contra sectors socials, no? Sí, per allà teníem una pregunta. El Txal. Sobre això, el que està passant a les crèdits comarques és similar al que passa a Múrcia. Se fa la infraestructura, se gasten uns milions, però no hi ha gent. Llavors, que les mateixes empreses que han fet les infraestructures, les constructores, creen seccions agroindustrials i s'inventen plantacions. Llavors, per què? Per justificar. Llavors, clar, s'aconsegueix el contrari de lo que es pretenia. Sempre es diu que a les comarques agrícoles és bo que hi hagi aigua per assentar la població. I això és veritat. O sigui, sempre i quan la inversió vagi a la petita explotació o mitjana explotació familiar, al pagès.
Quan el que es creen són empreses que transformen grans quantitats de terreny en determinats tipus de plantacions, se fa tot el contrari. Puja el preu de la terra, el pagès ven la terra, se creen agroindústries importants, on se crea un sistema de contractació de personal molt paregut a el que seria el que està passant a l'Ejido, o aquelles zones és mà d'obra, normalment nouvinguda, maltractada, no? Mal pagada i sobreexplotada. No? Llavors se canvia el model. Però l'important és que se justifiqui l'obra, perquè l'objectiu no són els amelers, sinó l'objectiu no són els pistachos que vol plantar Borges allà, sinó l'objectiu és que l'aigua arribi a l'àrea metropolitana de Barcelona, perquè és on està el negoci, és on se pot pagar. No? Llavors, la confrontació territorial és una cosa molt delicada. Nosaltres portem anys, que és un tema que el tenim bastant estudiat i bastant treballat, perquè entenem que el problema de l'aigua, tant aquí com a qualsevol lloc, és un tema complex. No hi ha veritats absolutes. Nosaltres no tenim més raó que la persona que defensa el contrari. El que tenim són més motius, però no més raó. Tothom té les seves raons. No? Per tant, això s'ha de ser molt respectuós i s'ha d'intentar no caure en aquest parany. Per això abans era molt fàcil enfrontar-nos a l'any 93 a Felipe González i a l'any 2000 a José María Aznar, i ara, com ho dius, els interlocutors són comunitats de regants, perquè el que s'està dient és molt fàcil lluitar contra un govern, és més complicat lluitar contra gent, que a més és veritat, al Delta ha passat gent que alguns tenen mètodes bastant de relacions personals bastant complicats. No? Jo ho diria, així. Això és una zona de sequedal, igual que la Ramaderia i el sud de l'Alacant. El fet de plantar cítrics, que és un cultiu amb molta necessitat d'aigua, és una tasca quan plantes allà, que és impossible plantar si no necessites aigua, implica que tens que transportar aigua cap a tots els cítrics. I el d'aquest mateix fet, el transport de l'aigua és un altre negoci de construcció. Les altres constructores tenen molts beneficis en aquest fet. Tu estàs de tal manera que necessitats si no la poca d'aigua, si no la poca de construcció, etcètera, i així mateix hi havia una cosa que no és a l'home antic, a la prehistòria seria quan la desenvolupació que havia de posar al costat de tenir aigua. Fer aquest tipus de cultius en funció de la seva com a ser de la seva vida, no hi ha tot, no hi ha tot, teníem una altra pregunta? Sí. Per a jo tinc més feina. Veurem. Què es pot fer? Jo crec que el primer que s'ha de fer és crear opinió. És crear un estat d'opinió. És de discutir què és el que és raonable i convenient per a la societat i què és el que no és. Hi ha una cosa que és evident. La mercantilització de l'aigua no és convenient. Per molts motius.
Per tant, és crear opinió, crear pressió per a modificar la gestió de l'aigua en abstracte, en general. Per exemple, els rius catalans estan privatitzats. L'aigua és pública, però la gestió de l'aigua dels rius és privada. L'Ebre està en mans d'una multinacional italiana. La gestió de l'aigua a l'àrea metropolitana de Barcelona està en mans d'una multinacional francesa. Tot és un país, pel que veig, però que doncs, per exemple, és retornar a mans públiques la gestió. Aquesta és la primera. Qüestionar polítiques que no estiguin suficientment justificades, que no tinguin una raó de ser clara i que sigui beneficiosa per al lloc on s'apliquen, però al mateix temps qüestionar el finançament d'aquestes polítiques. Jo que estic plantejant aquí ara pràcticament és què pot fer un ciutadà davant de la depredació de recursos naturals. La paraula fàcil és lluitar, però com? Clar, llavors aquí nosaltres el que hem après és, en primer lloc, a que detrás d'un ecosistema o damunt d'un ecosistema també hi vivim persones, que l'ecosistema és un bé públic general per a tothom i que a més dona una qualitat de vida i un benefici econòmic també per a aquestes persones, i per tant volem que es modifiquin totes les lleis que atenten contra la qualitat de vida dels ecosistemes i de les persones. Això és el que fa una plataforma de defensa de l'Ebre. Què pot fer una persona, qualsevol persona, és crear opinió perquè se creen polítiques de defensa, de posar en valor dels ecosistemes. El tema de retornar a la gestió pública el que seria la gestió dels recursos. El tema de lluitar contra polítiques que d'alguna manera comportin desequilibris. Si el que estic parlant és un programa polític, però això la plataforma no pot fer-ho. La plataforma no hauria de fer-ho, no hauria d'entrar a aquest terreny. Però això és el que es pot fer. I en segon lloc, o en últim lloc ja per acabar, és d'alguna manera ser conscients que segons l'actitud que ara nosaltres tinguéssim al nostre territori, al nostre lloc de treball o al lloc on vivim, creem un model de país. I el model de país se crea a partir d'actituds personals. I actituds de perseverants, consistents, de manera que les polítiques agressives sempre tinguin dificultat per implementar-se. No sé si t'ha ajudat molt, però és el que estem intentant fer. Val, sobre el que comentaves primer, que poden fer tot això que ha dit el Manolo, sobre l'entrada, perquè és el mateix de tot arreu. En diferents contextos, en diferents circumstàncies. No? Segona, jo crec que és important, jo no sé, és fer-se sentir. No sé aquesta gent d'aquesta comunitat com estan organitzades, perquè la República Dominicana no, és un país que no conec, amb quins suports socials compten, d'entitats. Sé que hi ha iniciatives, hi ha una coordinació d'organitzacions a nivell mesoamericano que diuen contra la mineria, que es reuneixen de tant en tant. Si cal, jo puc donar contactes. També aquestes organitzacions tant del Salvador com de Perú, amb les que treballem, com de Guatemala, tenen contactes amb organitzacions de Canadà, que també s'encarreguen dins del que és la societat canadenca, diguéssim, de fer pressió en els seus països davant, en el seu país davant d'aquestes empreses. I dir això, que el que deia és que Canadà, diguéssim, és un país molt maco i molt simpàtic, diguéssim, que cau molt millor que el que té a sota, que és els Estats Units, però és un especialista, diguéssim, en mineria. La borsa, diguéssim, principal de valors, diguéssim, miners en el món és la borsa de Toronto, i és un país molt actiu. Vull dir, aquí, sense anar més lluny, a Galícia, també hi ha una demanda per la suspensió que va fer també el govern gallec
d'un projecte de mineria d'hort a Corcoesto, a Galícia. Hi ha una demanda, diguéssim, a l'estat espanyol per la suspensió d'aquest projecte. Hi ha, diguéssim, històries de conflictes escúries, per exemple, a Grècia, a Rosa Montana, a Romania, d'empreses, les mateixes empreses canadenques, tot igual, diguéssim, projectes de mineria d'hort a cel, diguéssim, obert, conflictes, repressió, morts, etcètera, etcètera, que tampoc arriben aquí, etcètera, etcètera. Vull dir que en aquest tema de la mineria, doncs, Canadà és un... però jo volia comentar dues coses a aquest nivell. Primer, nosaltres, i amb el que estava intentant explicar al començament, o sigui, hi ha coses... quan volem denunciar, per un cantó, tota aquesta depredació dels recursos i diguéssim, el problema que pateixen tantes i cada cop més comunitats, una primera mirada és quina és l'empresa que extrau, diguéssim, físicament i amb la qual s'enfronten físicament. Però s'ha de tenir en compte que aquestes empreses canadenques van allà a aquests països a extraure, i algunes xineses, que és l'altre especialista en aquests moments d'Amèrica Llatina, però perquè després hi ha una demanda d'aquests materials per utilitzar, per un consum, diguéssim, vull dir que el fet de que siguin empreses canadenques les que extrauen físicament tots aquests materials no vol dir que diguéssim, no tinguem res a fer en quant al nostre estil de vida, en quant al nostre estil de consum respecte a aquests temes. Els temes de l'obsolescència, els temes de l'estalvi, etcètera, etcètera, doncs són temes que cada cop ens haurem de plantejar més, perquè diguéssim, aquestes empreses canadenques tan antipàtiques ens fan d'alguna manera la feina a nosaltres. No? I l'altre cantó, també parlant del Canadà, he parlat del tema dels tractats de lliure comerç. Estem cada cop més intentant més empenta per a veure si aconseguim aturar el tractat de lliure comerç que s'està negociant entre Estats Units i Europa, però hi ha un precedent. Ja tenim el text aprovat d'un tractat de lliure comerç entre Europa i Canadà, que és com el preliminar, diguéssim, i que pot ser tan perillós perquè, a més, encara que no s'aprovés el tractat amb els Estats Units, qualsevol empresa d'Estats Units que posi una filial al Canadà podria demandar també empreses europees. Un dels punts de controvèrsia de la gent que està començant a llegir les 1.600 pàgines d'aquest tractat, que ja el tenim davant, i que ens, perquè el d'Estats Units és secret i clar, diuen com us ho poseu en un tractat que no coneixeu, no? Doncs aquest, un dels temes, per exemple, és el tema justament de l'aigua. Hi ha una polèmica perquè es diu, s'ha promogut, diguéssim, els titulars són de que el tema de l'aigua no entra dins del tractat, però quan llegeix la lletra petita diu que el que no entra és l'aigua en el seu estat natural. Val? Què vol dir que no entra dins de l'objecte de comercialització l'aigua en el seu estat natural? Hi ha mil interpretacions, però hi ha una cosa clara. En el tractat, ja les 400 últimes pàgines són excepcions que alguns països han introduït per la privatització de determinats serveis, que han introduït no perquè han volgut, sinó perquè amb els negociacions ho han aconseguit. A pesar que es diu que no entren els serveis d'aigua, de sanejament, etc., de canalització d'aigua dins del tractat amb Canadà, Alemanya té una reserva pel servei d'aigua, per tot aquest servei d'aigua d'Alemanya. Llavors, quin sentit té que Alemanya posi una reserva dins d'aquest tractat si és que no, si no entren els serveis d'aigua dins del tractat, no? Bueno, són coses que vindran i que, diguéssim, jo crec que hem de ser conscients, perquè
accelerant tots aquests processos que comentava el Manuel abans, o facilitarà molt més a partir de que aquests tractats es posin en marxa. Molt bé. Alguna pregunta més? Teniu comentari? Digues. Política, estava en la presentació, tots els partits, tota la gent. En aquests moments, la situació real de suport a tot el tema de l'aigua que està plantejant la reforma és real, o per darrere hi ha tot el... Benvingut sigui. Benvingut sigui. Hem estat tan llars sols que ara tot el que ens vingui benvingut serà. És desigual. Se va veure en els recursos. Els recursos del Pla Hidrològic del 2014... Tot això és molt complex, però els recursos del 2014, qui va fer-los, qui no va fer res, però a nosaltres això ens ha costat molt que, d'alguna manera, que tinguin aquests suports tan explícits. I per tant, els agraïm. Però això... Encara que ara arribéssim a acords com hem arribat amb el president Puigdemont o amb el govern català, amb el conseller de Territori i Sostenibilitat sobre estratègies de cabal ambiental per al Delta de l'Ebre, que això ho seguim mantenint, nosaltres sempre ens han dit que tenim una contradicció amb el govern, que són els regadius, que són els canals, no? I que és la gestió. Per tant, sí que hi ha un acord en què el tema de cabal ambiental benvinguts siguin, i en l'altre la plataforma no modifiquem, ho vam dir a la manifestació, perquè això és que és així, no modifiquem ni un mil·límetre la nostra postura. Si estan còmodes apoyant-nos, ens agradarà molt, i si se desfan, doncs seguirem. I això ho tenim, és un tema bastant clar. Nosaltres no entregarem mai o no compartirem mai el timó del moviment. Això serà exclusiu, no serà compartit amb cap força política o institució, però això no vol dir que no anéssim caminant paral·lels. I de fet l'acord que tenim és que tant al Tribunal Suprem com no sé si a Brussel·les aniran o aniran, anirem en postures paral·leles. Però sense cansar-vos, vosaltres això no ho sabeu, però van haver passat dos denúncies al Suprem, una de la Plataforma en Defensa de l'Ebre i l'altra del govern català. El govern català, el Suprem la va rebutjar i va tenir una sentència contra el govern català, però la plataforma no, encara no ha sortit. Una raó molt senzilla, la profunditat dels arguments i tal. Llavors, per tant, el detall és que ara han demanat la retirada d'aquesta denúncia perquè tenen a presentar una altra millor. Però el cas és que clar, a vegades hi ha aliances que és millor que no facin res. Però la presència de la manifestació va anar molt bé. Perquè nosaltres, d'alguna manera, penseu que ha sigut catalogada com la manifestació més gran feta a Catalunya fora de Barcelona ciutat. Això ens ha anat molt bé com a targeta de presentació i perquè, a més, perquè en vindrà una altra. I aquesta que vindrà, doncs, no tardarà. I, per tant, esperem tindre les mateixes aliances, no serà les Terres de l'Ebre, esperem tindre les mateixes aliances, les mateixes col·laboracions, i després que cada palo aguanti su vela, perquè la Plataforma en Defensa de l'Ebre no està en venda ni està de lloguer. En qui ens tinguéssim que aliar, ens aliarem, i si algun dia en qui ens hem aliar, ens hem de barallar, ens barallarem, i així sempre ho hem fet. Per tant, agraïts a la seva vinguda, ens ajuda a fer pedagogia, però nosaltres tenim molt clar el que volem i tenim molt clar el que no farem. I esperem que la pròxima sigui molt més. Molt bé. Si no hi ha més preguntes, comentaris... Sí, última? Digues. Bé, l'altre dia que vam passar vam poder distribuir alguns DVDs.
D'acord? Ara s'està presentant a altres llocs, el que passa que, clar, els DVDs es van vendre i en principi, fins que no se torni a estrenar així, de moment no està en internet ni res. Vale? A Tarragona ja la van presentar. Pot ser que properament se torni a fer, però de moment ja ha passat l'oportunitat. De moment. Tant de bo la passessin aquí a les Gavarres, però de moment no serà el cas. Vale? No tenim ara més còpies perquè pot ser que ens arribin i pots posar en contacte amb nosaltres, igual després te passem algun telèfon per si un cas ens arriben més còpies ara, però les que teníem amb la protagonista que està fent la presentació van rodant els DVDs a tot arreu on va. Vale? Sí, el motiu és que és una pel·lícula que encara, diguéssim, hi ha una distribuïdora aquí a l'estat espanyol que té els drets de distribució. I, per exemple, a Barcelona l'hem pogut passar perquè està previst que es presenti en un festival de documentals de medi ambient i hi ha una sèrie de requisits de que no es pot, diguéssim, passar públicament i tal. Aleshores, aquesta gira amb la protagonista l'hem fet, però és, diguéssim, una difusió restringida i a nivell, diguéssim, social i mai, diguéssim, comercial. Si ho he fet en alguna sala de cinema, en alguna ciutat, ha sigut pagant la voluntat, etc. Vull dir que tenim una difusió una mica restringida. És possible fins i tot que TV3 l'acabi passant, però sí que hem aconseguit portar un seguit de còpies, com deia la Laura, i és possible doncs, que aquí 10 dies o així en puguem tenir alguna. Si et posa en contacte amb la gent d'entre pobles d'aquí, igual es pot aconseguir. Bé. Doncs bé, si vosaltres no voleu afegir res més, cap... Doncs acabarem aquí dient-vos que bé, el que hem intentat, com deia aquí el Manolo, era crear opinió i espero que ho hem aconseguit, i per altra banda pues, jo penso que el que sí que hem de fer és qüestionar-nos molt i molt el model, no? El model econòmic que tenim, i jo crec que per aquí ja tenim bastanta feina, ho teniu com a deures ja, així que fins aquí l'activitat d'avui, moltes gràcies.